Hola a tots i benvinguts a la història i altres contes. En el vídeo d'avui repassarem l'edat dels metalls en la península Ibèrica, concretament les edats del coure i del bronze. Allà anem! Al vídeo anterior vam fixar les fases en què es dividís la prehistòria, l'edat de pedra, composta pel paleolític i neolític, i l'edat dels metalls, tema d'avui. Situem el començament de l'edat dels metalls en el moment en què s'inicia la tècnica metal·lúrgica, és a dir, el procés de fundició dels metalls per a reduir-los, separar el mineral de l'escòria, i l'elaboració d'eines, cosa que va succeir fa vora 8.000 anys. I la fi d'aquest període ve marcat per l'aparició de l'escriptura, és a dir, l'inici de la història. Nosaltres parlarem avui de les dues primeres etapes de l'edat dels metalls, l'edat del coure o calcolític i l'edat del bronze, circumscrit a la península Ibèrica. A mitjan del tercer mil·lenni abans de Jesucrist va començar la metal·lúrgia del coure i, per tant, l'edat del coure o calcolític a la península Ibèrica, convertint-se aquesta en un dels tres grans focus mediterranis on s'inicia la metal·lúrgia al costat dels Balcans i Pròxim Orient. El calcolític a la península Ibèrica es desenvolupa en la zona sud i occidental, on existien jaciments del coure. Ens detindrem en la cultura més destacada d'aquesta etapa, la cultura dels Millares, a l'actual província d'Almeria. L'explotació de mines de coure i el desenvolupament de la metal·lúrgia va suposar la primera gran especialització laboral. Podem veure en la imatge les restes d'allò que s'ha identificat com un antic taller metal·lúrgic. La metal·lúrgia requeria d'especialistes amb uns coneixements i tècniques molt complexes que es dedicaven per completar aquesta tasca, per la qual cosa la metal·lúrgia només podia realitzar-se en societats complexes amb excedent necessari per a mantindre aquests artesans. Per una altra banda, aquesta especialització o divisió del treball va provocar l'augment de les diferències socials i la jerarquització, molt visible tant en la grandària dels habitatges com als aixovars funeraris. És possible que les persones dedicades a la metal·lúrgia crearen un grup o gremi privilegiat. El manteniment d'aquests grups socials i el creixement de les poblacions va ser possible pel notable desenvolupament de l'agricultura, amb la creació de sofisticats sistemes de regadiu, l'adobament dels camps i l'ús de l'arada. Van construir sitges subterrànies per a emmagatzemar el gra. Amb el creixement de l'agricultura i de la metal·lúrgia també va créixer el comerç. L'agricultura va provocar la sedentarització definitiva de la població i la construcció de ciutats. El desenvolupament urbà de la cultura dels Millares va ser notable i podria arribar als 1.500 habitants. El jaciment dels Millares ens descobreix un poblat construït en un altiplà elevat i emmurallat. Podem veure en les imatges l'entramat defensiu amb una línia triple de murs i l'espectacular entrada principal de la ciutat, a més d'altres fortins exteriors de defensa. Totes aquestes precaucions ens parlen de l'augment de la belicositat durant aquesta etapa. Els habitatges presentaven una planta ovalada amb sòcol de pedra. Les parets estaven alçades amb terra i els sostres es cobrien amb brancatges. Com ja hem comentat, hi havia edificacions específiques per a diverses funcions, destacant els tallers de metal·lúrgia. L'inici de l'edat dels metalls va estar unit a l'aparició dels monuments megalítics, construïts amb grans blocs de pedra, d'ací el seu nom, i utilitzades com a tombes col·lectives. En el cas de la cultura dels Millares, les zones d'enterrament o necròpolis estaven fora del recinte emmurallat i ocupaven més de 15 hectàrees. Destaquen les tombes de corredor, formades per un corredor segmentat, alguns construïts amb lloses de pissarra perforada, que desemboquen en una càmera tancada amb falsa cúpula de maçoneria. Tot el conjunt està cobert en l'exterior per terra i formen cúmuls al voltant de la ciutat. Eren tombes col·lectives de famílies o clans, agrupades per llinatges o categories socials. A l'interior s'han trobat aixovars amb ceràmica, ídols, granadures, armes, utensilis domèstics i eines. Alguns d'aquests objectes tenien una procedència llunyana, la qual cosa ens parla de la importància del comerç en l'època. Al voltant de l'any 2200 abans de Jesucrist i fins al 1500 abans de Jesucrist, entre el calcolític i l'edat del bronze, es va estendre per tota Europa i també per la península Ibèrica, on és probable que estigui el seu origen, l'anomenada cultura del vas campaniforme. El seu nom es deu a la generalització d'una mena de ceràmica en forma de campana invertida, decorada amb motius geomètrics en bandes horitzontals. Era un element de prestigi, només a l'abast de les elits socials i econòmiques de l'època. Existien tres tipologies: vasos,
bols i cassoles. La ceràmica campaniforme abunda en els aixovars funeraris. Les investigacions apunten al fet que s'empraven en banquets o cerimònies, la qual cosa reforça la idea de que es tractava d'un element de prestigi. Els enterraments eren individuals, amb aixovars d'armes i gots ceràmics, aguditzant la diferenciació d'estatus que ja va començar en el Calcolític. S'ha relacionat aquesta cultura amb el comerç del metall, encara que no estiga clar. Destaquen a la península ibèrica els jaciments de Cienpozuelos, a Madrid, i el de Vilanova de São Pedro, a Portugal, amb les restes més antigues d'aquest tipus de ceràmica trobats fins al moment. La segona etapa de l'edat dels metalls va ser l'edat del bronze. El bronze és un aliatge de coure i estany que segurament va ser descoberta per casualitat. Amb el nou material es van fabricar eines, armes i objectes ornamentals. El desenvolupament d'aquesta metal·lúrgia es va iniciar en Pròxim Orient cap al 3200 abans de Jesucrist i està comprovada per a la península ibèrica al voltant de l'any 1700 abans de Jesucrist. Com en els casos anteriors, tenim dubtes sobre el seu origen, per aculturació o per evolució autòctona. Durant l'edat del bronze, els canvis no es van limitar a l'utillatge. Amb la nova etapa va augmentar el comerç. Es van domesticar noves espècies, com el cavall. Va créixer la producció agrícola amb la generalització de l'arada i pràctiques com l'alternança de cultiu o el guaret. L'augment de la producció i dels excedents va propiciar la gestió d'aquestos, que va quedar en mans d'una casta poderosa. De fet, l'estratificació social va augmentar, com demostren els aixovars funeraris. Els enterraments col·lectius del Calcolític donen pas als enterraments individuals. Va augmentar la belicositat, sorgint una casta guerrera. En la península ibèrica va destacar la cultura de l'Argar, que deu el seu nom al primer jaciment d'aquesta cultura, que es va investigar pels germans Enrique i Luis Siret. En la seva necròpoli es van excavar més de 1.000 tombes. Aquest jaciment es troba a la població d'Antàs, a la província d'Almeria. La cultura argàrica es va estendre per tot el sud-est, des d'Alacant fins a Granada, i per l'interior cap a Jaén i la Manxa. Les investigacions actuals situen el seu origen i població principal en el jaciment de la Bastida a Totana, Múrcia. Sembla tractar-se d'una cultura d'origen autòcton que es va expandir controlant zones mineres, recursos agrícoles i ramaders i vies de comunicació. Va ser la primera societat del Mediterrani occidental que es pot considerar urbana i estatal. Van formar ciutats importants de fins a 500 habitants, en llocs elevats de fàcil defensa i emmurallats, amb torres defensives, encara que en alguns casos no s'emmurallaven confiant en les defenses naturals del lloc. Al costat de les ciutats principals hi havia altres enclavaments menors en zones del pla per a controlar els recursos i les vies. L'urbanisme estava molt avançat. Comptaven amb canalitzacions per a desguàs i cisternes per a l'aprovisionament d'aigua. Aprofitaven els vessants amb terrasses que articulaven amb escales i rampes. Els carrers eren estrets i estaven empedrats. Els habitatges de planta rectangular i trapezoidal estaven construïts amb pedra, tapial i tova. Les diferències en les construccions mostren la creixent estratificació social. Hi havia construccions especialitzades com a forns per a ceràmica i metall. L'economia es basava en l'agricultura, destacant el cultiu d'ordi i lleguminoses, i una ramaderia menor, cabres, ovelles i porcs, així com cavalls. L'artesania estava molt desenvolupada, amb telers, metal·lúrgia i ceràmica manual de gran qualitat. Els enterraments eren individuals, amb aixovars funeraris que mostren una marcada estratificació social, amb armes i joies en els més rics. La forma d'enterrament podia ser en xicotetes tines, en cistes o en clots, que es realitzaven sota els habitatges. Un element destacat en els enterraments és la presència de la copa argàrica, de ceràmica, característica d'aquesta cultura. Durant l'edat del bronze, cap a l'any 1000 abans de Jesucrist, es va desenvolupar a Balears, concretament a Mallorca i Menorca, la cultura dels talaiots o talaiòtica. La presència humana a Balears va ser més tardana que a la península ibèrica. Els primers pobladors arribarien durant l'edat del coure, amb els elements culturals dels quals ja hem parlat, com el megalitisme. Evolució de les tombes col·lectives amb els dòlmens serien les espectaculars navetes, enterraments col·lectius en forma de nau invertida. Però la construcció que dona nom a aquesta cultura és el talaiot. Cap al bronze final, especialment a l'illa de Menorca, sorgeixen poblats emmurallats en zones elevades per al control dels recursos. Les seues muralles, ciclòpies, es completaven amb els talaiots, unes peculiars torres troncocòniques, també construïdes amb pedres ciclòpies, que servien com a element defensiu.
però també simbòlic per a marcar el territori. La cultura talaiòtica també construeix els recintes de taules, uns santuaris presidits per megalits en forma de T o de taula. Eren llocs sagrats, com sabem per les restes trobades en ells, on se celebraria algun tipus de ritual o de festivitat. A l'extrem oposat de la península Ibèrica, a la zona nord-occidental es va desenvolupar a la fi de l'edat del bronze la cultura dels castres. El seu desenvolupament està relacionat amb les rutes atlàntiques que buscaven l'estany de les illes britàniques i no amb el dels pobles mediterranis, dels quals hem parlat abans. Destaquen els seus poblats amb caseriu en monticles elevats, envoltats de muralles i amb cases de pedra en planta circular. Acabarem el nostre recorregut per l'edat del bronze peninsular esmentant la cultura del bronze valencià, destacant una de les troballes més espectaculars de l'arqueologia espanyola, el tresor de Villena. Datat cap al 1000 abans de Jesucrist, el tresor de Villena es compon de 59 objectes, la majoria d'or i la resta de plata, bronze i ferro, un material molt estrany per a aquella època. Va ser trobat per l'arqueòleg José María Solís l'any 1963. La proximitat al jaciment de Cabezo Redondo i el tipus de ceràmica de l'atuell on es va trobar el tresor porten a relacionar-los amb la cultura argàrica. Fins ací el nostre vídeo d'avui. L'edat del ferro l'analitzarem en el proper vídeo, juntament amb l'arribada dels colonitzadors indoeuropeus i mediterranis a la península Ibèrica. Ens veiem.